Doncs fixeu-se que ara el nostre imaginari, el nostre particular tarannà, en tant que dones consumidores, emprenedores, empresàries, està redissenyant productes, campanyes publicitàries, equips de gestió i estem imprimint caràcter a internet. Perquè aquest és el 8è continent, tal com diu el Jeff Jarvis, internet és un continent més, un continent en el que a poc les persones viurem amb absoluta normalitat, com ha dit la Cristina, tindrem la nostra identitat i la nostra personalitat i interactuarem. Cada vegada la relació que tenim amb la xarxa, amb internet, ja sigui xarxes socials, ja sigui botigues online, ja sigui per a publicar una notícia, fer un comentari, és igual. La relació és més com una part més de la nostra quotidianitat. És la dimensió virtual, però l'han fet com a normalitzada. I a la vegada que estem com a descobrint aquest 8è continent, l'estem construint, però donades les circumstàncies, els publicistes, els empresaris i les empresàries i emprenedores l'estem construint en clau de dona, perquè és més rentable de moment, encara que siga per una cosa de target de consum. I aquest masclisme social que denunciava l'Assumpció Maresma a internet no té cabuda. Per tant, aquella síndrome d'acompanyant tampoc té cabuda a internet. Per tant, aquest fet que en internet aquest protagonisme de les dones creixi d'aquesta forma com l'escuma farà que això, d'una manera absolutament encomanadissa, reverteixi en la nostra dimensió de la vida presencial i tindrà un efecte de fer créixer el nostre protagonisme i la nostra identitat femenina i la nostra presència en la societat real d'una manera absolutament abrumadora en temps molt curt, ho veureu, perquè fixeu-se com ens tracten ja el Google i Context. I aquí era bàsicament el que jo us volia presentar, com aquest navegar, aquesta petja que deixem en navegar, ha fet que se n'enterin que el 91% de les decisions de compra el prenem nosaltres. I això en la societat de consum és absolutament crític per al valor i el futur de les marques i no ho poden deixar de banda. I això ens actuarà a favor nostre. Però el fet que se doni aquesta visibilitat a la nostra visió, al nostre imaginari, al nostre univers, a la nostra manera de fer, a la nostra manera de veure les coses, també té un impacte sobre nosaltres de que ens reconeix, perquè la perversió d'aquest masclisme social que denunciava l'Assumpció Maresma és que se'ns ignora, no se'ns reconeix, no se'ns considera, no se'ns veu, som invisibles. Aleshores, després nosaltres ja farem. Què farem? El que consideréssim, cada un serem amos i responsables de lo que féssim en cada moment. Perquè jo no puc ser responsable de lo que fa una altra persona, però sí que puc ser responsable i decidir. Però, clar, el més important és que ara mateixa això pot contribuir d'una manera bona a fer visible el nostre univers, el nostre tarannà, la nostra particular manera de fer. Per exemple, que Volvo tregui el centre dels cotxes en la cura de les persones, de que són cotxes fiables que ens cuiden quan estem conduint, això és una cosa contraposada a la visió masculina. I això és una cosa de l'univers femení. El fet, per exemple, que nosaltres busquéssim molt pàgines de salut, de formació, per a cuidar de la nostra família, és una cosa característica nostra i això és el que ha determinat, per exemple, que s'hagin incorporat tota aquesta col·lecció d'aliments, medicament, entre cometes, que són una mica mentirilla, que nosaltres també hem de saber que són mentirilla, que aquí ens estan venent gat per llebre, però això és una part de l'univers aquest. Però clar, nosaltres hem de ser llestes. Nosaltres som navegants intel·ligents. Això és una cosa que he agafat de l'informe aquest que em va agradar. I aquesta manera que tenim de comprar en espiral. Què vol dir comprar en espiral? Que no comprem al dalt i la lava, que ens informem, que ens enterem, que comparem, que busquem les ofertes, que mirem els pros, que mirem els contres, i que després, al final de tot això, li preguntem a l'amiga, tu tens això? I com va? I després resulta que acabem decidint el que comprem. Les dones són molt assenyades en el nostre fer. Això és veritat. Els homes no són tan assenyats com nosaltres en certes coses. Nosaltres, potser sí, però les dones, i això, jo, per exemple, ho he parlat a vegades amb mestres
que tenen nenes a escola i nens, i diuen que les nenes i els nens són absolutament diferents. Les nenes són assenyades, estudiadores, consciençudes, són com a molt bonetes, i els nens no, els nens són molt juganers. No sé si és que se fan adults més tard o què, però les mestres tenen aquesta idea diferent, no? Penseu que el que denunciava l'Assumpció Maresma, que a mi me va cridar molt l'atenció, és que aquest masclisme social en la vida presencial se dona perquè quan nosaltres interactuem en la vida presencial, si tenim un home a la vora, el protagonisme se l'endú l'home, perquè aquest masclisme social és un masclisme social compartit per homes i dones. És el que deia l'Amparo, que ella diu que s'ha de desaprendre perquè les dones i els homes estem encomanats de la mateixa cultura, de la mateixa educació, de la mateixa concepció del món, etc. Però quan aquesta visió de les dones, aquest imaginari de les dones, entra en aquesta dimensió com a valor de les coses del món, això són valors que abans no estaven. Per exemple, que se valore a un cotxe que te cuide quan condueixes és un valor que és absolutament nou, que cap cotxe ho ha posat ara mateix damunt de la taula. Per què ho han posat? No perquè han decidit ara canviarem de línia, no, perquè se n'han enterat això del 91%, i les dones diuen no, que aquest cotxe, aquests valors de cura, de mesures de seguretat quan se condueix, de si el paraxó quan te dona un cop resulta que se dispara, si no sé què, saps? Vull dir, totes aquestes coses les dones les valorem, perquè tenim aquesta mirada de la cura. Per tant, ja sabem que les marques i les empreses, darrere d'incorporar aquests valors, està el seu negoci. Però, gràcies a que se n'han adonat que el seu negoci està per aquí, aquests valors que eren de l'univers femení, però que només nosaltres els sabíem, que era una cosa que estava com a de portes endins, surt portes en fora i pot passar a ser reconegut, valorat, considerat i incorporar-se en la societat com un valor important en les relacions entre les persones, cosa que als ara aquests valors femenins no s'han incorporat en les relacions. En les relacions els valors de relació social reconeguts eren els valors dels homes. La confrontació, la competència, per exemple, el valor aquest de la col·laboració. Per exemple, per què les dones empresàries lideren equips i formen equips? Perquè tenen aquesta manera de gestionar, de col·laborar, de compartir, d'ajuntar-se per fer les coses juntes. Això no ho fan els mascles. Els mascles competeixen. Aquest 8è continent, la presència que hi hagi dels imaginaris en aquest univers conforma els imaginaris de la dimensió. Hi ha com una interactuació entre una dimensió i l'altra, perquè és com a tot molt permeable. Aleshores, el fet que aquest imaginari d'aquests valors femenins es mostri, se visualitzi, es presenci a la dimensió d'internet, fa que aquests valors es vegin, encara que siguin valors d'una marca Venemos Aigua Mineral o una marca Venemos la seguretat d'un cotxe. Però aquest valor, que era un valor que fins a que els publicistes han considerat que se valoraria, és perquè la societat l'està valorant també, perquè les dones tampoc som alienes als homes. Quan diem que els valors són femenins o masculins, són eminentment masculins o femenins, però tots els compartim aquests valors. Són persones que estem compartint i valorant les coses. Per exemple, els homes que ara estan a les cases fent de pares, mare, que estan, com estava explicant ella ara, que estan els homes a casa perquè els homes han perdut la feina i la seva dona és la que està portant a tornar a la casa i el pare és el que cuida. Els xiquets, els que els porta a escola, els que fa el dinar, que els banya, que tal. Aquest home, què ha fet? Ha après tota una sèrie de coses de les dones, perquè abans els homes no sabien cuidar els xiquets i governar la casa. I ara estan aprenent, i això és una cosa bona. Això és una cosa que el fa menys masculí, des del meu punt de vista, és al revés. Aquest home està guanyant aprenentatge i habilitats per gestionar i viure en el món, adaptar-se als canvis i sobreviure a qualsevol eventualitat que se li presente en millors condicions que quan no coneixia totes aquestes habilitats d'economia domèstica i de gestió de la intendència domèstica. Per tant, aquest home ha guanyat. Igual que nosaltres, quan sortim al carrer i ens hem d'enfrontar a gestionar una empresa,
a treballar de no sé quina cosa, o quan hem sortit al carrer hem tingut que anar a relacionar-nos amb l'administració per a acudir a una reunió de pares amb el tutor dels xiquets. Vull dir, quan hem sortit de casa i ens hem relacionat en el món, perquè les dones abans estaven excloses a la dimensió domèstica, les dones hem adquirit habilitats per a viure fora de casa i per a poder gestionar totes les eventualitats que ens sorgeixen fora, i això ens ha enriquit, i per això hem après coses dels homes, però les hem apreses i les tenim com un valor més que ens habilita per enfrontar-nos a situacions diverses sabent més que sabíem. I això, com a homes i dones, construint-nos junts, el que fa és que ens forma com a persones més completes que no abans, perquè abans és com si estiguéssim com en un tros que ens faltava, potser diguéssim, des del meu entendre.